bar-restaurant Espanya, des Castell, un dels locals més emblemàtics del poble, fundat l'any 1948 i situat al carrer Victori, torna a obrir al públic. L'Espanya va estar regentat per la mateixa família durant més de 70 anys. Avui s'ha celebrat la inauguració, que ha estat molt concorreguda, perquè la gent del Castell veu amb molta satisfacció que perduri un establiment amb tanta anomenada i tanta història. La nova direcció, en Nando Cardona i en José Saavedra, té molt clares les línies d'actuació a seguir. Mantenir la carta tradicional, que ha satisfet el paladar de diverses generacions, arrossos, calderetes, cigales a l'americana, musclos a l'estil Espanya, soufflé casolà i el menú diari de sempre. L'Espanya obre de nou i dona vida al carrer Victori. En nova direcció, sí, però amb la cuina i l'ambient familiar de tota la vida.